És bona per beure? Anem a veure què diu la gent del carrer. L'aigua de xeta de casa teu és bona per beure? No massa. La veritat és que jo la trobo bastant com salada i no m'agrada massa. No. Sí, jo la trobo bona. L'aigua de cameu no és bona ni per beure ni per fer la cuina i és molt dolenta per la pell. No, yo consumeixo aigua de botella. No. La majoria diuen que l'aigua és dolenta i que compren aigua embotellada. Compres aigua envasada per beure? Sí, normalment sí. Sí. No, mai. Claro que sí. I per cuinar també. Sí, consumeixo agua embotellada. Sí. Però un moment. Les analítiques que hem fet demostren que l'aigua de xarxa és potable a tots els municipis, excepte Sant Josep. Si tenim aigua bona a casa, per què hem de gastar sous i produir tants de residus? Saps que es gasten 9 litres d'aigua per fabricar una sola botella? Mira, filtrant l'aigua, reduïm el clor i la duresa. Així estalviam sous, residus i recursos naturals. A Eivissa plou de manera molt irregular, només durant l'hivern i primavera. Però encara que ens sembli poca aigua, és fàcil de recollir i aprofitar com s'ha fet sempre. Així, reduirem l'ús d'aigua dels aqüífers, que actualment, degut a la seva sobreexplotació, s'estan salinitzant per la intrusió d'aigua marina. Provocant una gran dependència de les dessaladores, un procés car i molt contaminant pel medi ambient. Així i tot, a Eivissa consumim més aigua que la mitjana europea. Qui malgasta la nostra aigua? Els camps de golf, piscines, reg de jardins a migdia. I això no és tot. 1 litre de cada 3 es perd pel camí, degut a les xarxes antiquades i insuficients controls. L'aigua ben depurada es pot aprofitar, com es fa a Mallorca i a Menorca, però a Eivissa s'aboca a la mar, fent malbé als ecosistemes marins, o a torrents, on pot arribar a contaminar els pous. En canvi, si aprofitam l'aigua depurada, recollim l'aigua de pluja i reduïm les fuites, podem recuperar el cicle natural de l'aigua, reduint costos econòmics i impactes ambientals. I a casa són moltes mesures que podem aplicar. Per exemple, el vàter consumeix un 40% de l'aigua de la llar. Pel jardí, podem tenir plantes adaptades al clima mediterrani. Controlar les fuites i recollir les aigües de pluja.